64 anys que el nostre cau està dins del temple de la Sagrada Família i bueno, de moment se'ns ha comunicat que hem d'abandonar aquest setembre l'espai i se'ns ha ofert una alternativa a la fàbrica del sucre, però que no serà vigent fins d'aquí 5 anys, 6. Aleshores no tenim cap alternativa fins a aquest reallotjament. Ha arribat el moment d'alçar la veu. Ens plantem davant la injustícia... L'escoltisme educa en la participació, i per la participació. I a més creiem que són agents socials i polítics clau en la dinamització i a la vida comunitària. La Sagrada Família és un barri amb un teixit associatiu molt ric i molt divers i l'agrupament és un agent educatiu clau al barri. Per tant, creiem que és importantíssim que segueixi treballant en xarxa amb les entitats del barri i que les famílies del barri puguin gaudir de l'agrupament Escolta. Un projecte de vida i sobretot vinculat amb la natura, amb l'ecologia, amb el respecte amb els altres, amb la multiculturalitat, que per mi, amb experiència meva, és una de les coses més meravelloses que vaig poder fer. Llavors veure que els meus nets també els hi va aquest rotllo, vull dir, penso que és una meravella. Sí, la veritat és que el cas de l'Antoni Gaudí és singular, però sí que hem constatat els darrers anys, sobretot, amb aquest model de ciutat, diguéssim, que s'està, o que no s'està garantint en aquest cas, un accés a locals, diguéssim, dignes per a les entitats juvenils i especialment per a agrupaments escoltes i esplais. Estem vivint un procés de gentrificació molt important que està afectant a totes les veïnes que hi viuen a dintre, ja no només amb els preus dels lloguers, sinó amb les activitats que s'hi poden fer. Com podem veure aquí mateix, estem rodejats de turistes i aquest espai el vol el temple per lucrar-se i no l'està utilitzant per fer un bé comú pel barri, quan entenem que podrien fer les dues coses sense cap mena de problemes. Perquè en realitat el que estan fent treure'ls d'aquí perquè els hi volen donar un altre ús per treure encara més diners, com si encara no en fessin prous. Per això estic tan enfadada i penso que Gaudí no permetria que els fotessin fora d'aquí.